demanarem que penseu raons per les quals cadascuna d'aquestes figures pot ser intrusa. Pot ser intrus aquest con, pot ser intrus aquest prisma quadrangular, pot ser intrus aquest prisma triangular i pot ser intrus aquesta figura. Per tant, heu de trobar raons per les que un d'aquests queda fora de la classificació i, naturalment, els altres tres tenen algun criteri que els agrupi. Per poder prendre aquesta decisió s'han d'analitzar els quatre cossos, destriar-ne propietats i, a partir d'aquí, classificar de manera que tres cossos entrin en un determinat criteri i l'altre no. Això us farà reflexionar sobre propietats geomètriques, característiques i propietats d'aquests cossos. Vam tenir una miqueta de confusió perquè ens vam centrar molt en la base. Llavors ja ens va venir la Carme i ens va dir que deixéssim de pensar en les bases, que ens centréssim més en les cares i en les figures. I a partir d'aquí vam poder observar les diferències que hi havia en cadascuna d'elles. Què ha passat? Que el con tothom ha vist de seguida que podia ser l'intrus. És l'únic cos rodó que hi havia dels quatre. És un cos que té infinits plans de simetria i no té cap rectangle. La figura, que és còncava, només teníem aquesta raó, és que la figura és còncava. En el cas del prisma rectangular, és que és l'únic cos geomètric que totes les cares eren rectangulars, en els altres no. I en el cas del prisma triangular, té cares triangulars i és l'únic que té un número imparell de cares. A veure, aquest prisma, això és un prisma o no? Sí. És un prisma, no? En base triangular. O rectangular. És base triangular o és base rectangular? O és base triangular i rectangular? Depèn de com la posis, dius tu. Molt bé. Algú li discuteix? Sí. Jo amb els nens sempre els hi faig el mateix. Algú que pesi poc, que vingui. Que vingui. Tu ets petita. Tu ets petita. Aquesta és la Pili? Sí, sí. I aquesta és la Pili? La posició no defineix la figura. Per tant, el que aquest sigui un prisma triangular és independent de que reposi sobre el rectangle o reposi sobre el triangle. Amb la geometria 3D hi ha més elements a analitzar i són més complexes i això enriqueix el raonament de tots els que hi participen. Surt moltíssim raonament, perquè ells han d'argumentar perquè allò va allà o no hi va. Si ho féssim a la classe, fora bo que aquests cossos els tinguessin vivament, és a dir, que els poguessin tocar per tal de fer-los més vius.